quin és l'espai que, segons vostè, ha d'ocupar les entitats com Mas Albornar en el teixit social, empresarial, etc.? Bé, aquest tipus d'entitats, com sabeu molt bé, teniu més experiència que no pas jo mateix, fan una funció d'integració social, però d'integració social en majúscules, perquè no es tracta simplement de dir que s'integra gent, sinó de fer-ho a la realitat. I persones que tenen discapacitats psíquiques o malalties mentals que en circumstàncies ordinàries no es podrien ni relacionar ni integrar, per suposat, en el conjunt de la societat, gràcies a entitats com Mas Albornar, que afortunadament n'hi ha moltes en el conjunt del país, doncs es fa aquesta feina d'integració, torno a dir, en majúscules. Considera que des de les administracions, en aquest cas l'administració tant local, comarcal, autonòmica, si s'estan plantejant bones polítiques socials i laborals vers el nostre col·lectiu? Considera que s'estan fent bones polítiques? A veure, per exemple, parlant de la comarca del Penedès, a nivell d'ajuntaments, jo crec que s'està fent una bona feina en línies generals, i a nivell de la comarca, doncs, probablement també. No dic que es faci tot el que s'ha de fer, però normalment hi ha una certa resposta, no? A nivell català, a nivell del conjunt del país, doncs jo crec que aquí anem una mica més fluixos o una mica més coixos, no? Aquí en teniu un exemple, que és aquest centre ocupacional que Mas Albornar vol fer a Vilafranca del Penedès. L'Ajuntament ha respost perquè, de fet, ha cedit un solar, que és la seva funció, però el conveni que es va signar a l'any 2006, en l'època del primer tripartit amb la Generalitat, aquest, després d'estar-se acabant el segon tripartit, no s'ha ni començat res. De fet, no hi ha ni assignació pressupostària. Això és una mica la diferència, no? Des d'una administració local s'està, en aquest cas, més atent, des de l'administració de la Generalitat s'està clarament més distant, ara per ara. Quines perspectives de futur veu en la relació a l'aplicació de la LISMI, és a dir, la llei d'integració del minusvàlid, en tot el territori català? A veure, la LISMI, si la recordem quan va néixer, que va ser, si no recordo malament, l'any 82, 81, 83, per tant estem parlant de fa gairebé 30 anys, no? Si ens posem en aquell moment, la LISMI va ser una revolució des del punt de vista del que significaven en aquell moment les discapacitats. Pensem que veníem d'una època fosca, no només en aquest sentit, sinó en molts altres sentits, però en una època en què les persones que tenien discapacitats molt sovint no sortien ni de casa, i quan estaven a casa algunes vegades no sortien ni tan sols d'unes poques habitacions. Aquesta era la realitat, no? La LISMI va representar una revolució en aquest sentit, una autèntica revolució, que jo crec que ha donat fruits molt positius. Avui, doncs, la discapacitat es tracta amb total normalitat o amb molta normalitat, en tots els sentits, la física, la sensorial i també, òbviament, la psíquica. Això vol dir que hi va haver en aquell moment revulsius, la LISMI va ser un d'ells, que van situar els discapacitats en el mapa de la societat, en aquest cas en el mapa de la societat catalana, no? Ara, també és cert que la LISMI després no s'ha aplicat amb tot el seu potencial, perquè hi ha moltíssimes organitzacions, entitats fins i tot públiques, també empreses privades, que a l'hora de la veritat la contractació de gent amb discapacitats no l'han feta amb la potencialitat que la LISMI tenia. I aquí els poders públics tenen una gran responsabilitat perquè són els que han de donar exemple. Si els poders públics no compleixen amb les pròpies lleis, com en aquest cas moltes vegades no es compleix, doncs difícilment tindran l'autoritat per fer complir aquestes mateixes lleis en els sectors privats, no? I per tant aquí el motor d'arrossegament de tot això, del compliment de la LISMI amb tota la seva capacitat i potencialitat, han de ser el conjunt de les administracions. Què n'opina dels serveis que ofereix Mas Albornar i de la situació de la construcció del nou centre ocupacional? Què creu que es podria fer per desencallar la situació actual? Bé, jo Mas Albornar ho coneixia, diguem-ne, perquè me n'havien parlat, però en canvi no ho havia visitat mai físicament. Ara he tingut ocasió de visitar-ho. Conec moltes entitats d'aquestes característiques arreu de Catalunya, perquè normalment en les visites que jo faig pel país no només visito empreses, sinó que també visito residències de gent gran, residències de persones discapacitades, centres ocupacionals, centres especials de treball, etc. I jo us felicito perquè jo sé que aquesta és una feina molt vocacional, molt abnegada i, per altra banda, molt necessària. Si no la fessin aquestes entitats, probablement no la faria ningú, perquè l'administració n'és responsable, però moltes vegades s'ho mira amb una certa distància. I finalment són les persones amb més vocació en aquest sentit i les persones més directament afectades les que es mobilitzen més. Dit això, el centre ocupacional m'hi he referit abans. Jo l'única cosa que puc constatar és que fins ara no ha funcionat, però si jo vinc aquí a Mas Albornar és perquè també vull deixar testimoni de que si les coses canvien aquest any a Catalunya, jo procuraré que allò que van signar altres es compleixi,
perquè el que no es pot fer és signar des de l'administració convenis per part de consellers o conselleres en aquest cas i després passar-se 3 o 4 anys sense ni tan sols complir-los. Això és el que cal ara desencallar. Jo ara no puc fer-ho, però espero que d'aquí un temps podré ocupar-me'n més directament i a veure si aquestes condicions precàries, molt precàries, en les quals estan les persones amb discapacitats i amb malalties mentals en el centre ocupacional de Mas Albornà, si aconseguim millorar-ho a través d'un edifici, allò com cal, corresponent en els temps moderns. A veure, moltes gràcies.